10 anys després de la seva primera edició, Art per a la vida, 30 anys de projecte Home Balears, reuneix obra gràfica de 62 artistes de Mallorca en una col·lecció de serigrafies de petit format. El projecte té el suport del Departament de Cultura, Patrimoni i Esports del Consell de Mallorca i es podrà veure entre el 10 i el 19 d'octubre al Centre Cultural La Misericòrdia. Des del Departament de Cultura de la Misericòrdia estem molt contents de que el projecte Homo i Antoni Torres s'hagin confiat en nosaltres per tirar endavant aquest projecte, per acollir-lo a casa nostra, la Misericòrdia, i també per donar-li visibilitat, perquè crec que no hem d'oblidar que en el fons això és un projecte per donar suport en el projecte Homo. Els 62 artistes participants han elaborat una serigrafia a partir de 4 colors, vermell, negre, groc i blau. Són peces de petit format, de les quals es faran 75 exemplars que sortiran a la venda i es podran adquirir a Projecte Home. Antoni Torres n'és el comissari. És un grup bastant representatiu de lo que és en aquest moment l'art a l'illa de Mallorca. La idea nostra és que en un futur no molt llunyà, tot una que hi hem acabat de preparar, fer el mateix amb Eivissa, Formentera i Menorca. Si hi ha un col·lectiu que sigui solidari, que estan els artistes, si hi ha qualsevol problema, qualsevol cosa, els artistes sempre hi són, i per tant crec que és un col·lectiu en el que hem d'estar molt agraït. Jo també faria una crida perquè a Mallorca s'obren molts establiments, s'obren molts hotels, s'obren restaurants i tenen moltes de parets buides. Dur-se'n una col·lecció d'aquestes del projecte Homo vol dir omplir d'art les parets i omplir-les d'il·lusió cap a la vida.